Soc Rosa Lara Feliu, tinc 27 anys i soc de Gata de Gorgos. Jo practico trail running. Des de menuda he practicat sempre esport, l'únic que no tant com a dia d'avui. He fet bàsquet, he fet karate, he fet tennis, he fet ballet i he corregut però molt de manera esporàdica. La muntanya sempre m'ha agradat molt, però quan ens van deixar tornar a eixir en el post-Covid vaig decidir preparar unes mitges distàncies de muntanya per a poder fer el circuit de trail que hi havia a la Marina. I no res, vaig veure que poquet a poquet anava millorant, prou ràpidament i prou fàcil, i vaig dir, ui, potser això és el meu. Vaig començar a fer bones competicions, cada volta un poquitiu més, fins que em va fitxar un equip l'any 2021 en l'Urbel Team, i aquest any em vaig decidir fer la Lliga de la Comunitat Valenciana, en la que vaig quedar primera, i després, a poc, els meus objectius cada volta han anat creixent, al igual que les meves ganes d'entrenar i la meva motivació. L'any passat vaig fer segona en la Copa d'Espanya, el qual em va ajudar i em va fer poder estar present en el Mundial en la selecció espanyola a Itàlia, que va ser una cursa espectacular, molt bon ambient i una experiència inolvidable. Vaig quedar l'octava del món, no puc queixar-me, i aquest any vaig decidir començar en un entrenador, ja que és una ferramenta i una persona en la que ha d'estar en tu al 100% i la que millor pot indicar-te. Vam preparar els campionats d'Espanya amb l'objectiu de poder anar de nou al Mundial en la selecció espanyola. Vaig fer el Campionat d'Espanya de carrera vertical, que vaig quedar la 10ª, el Campionat d'Espanya de marató, que vaig quedar quarta, i finalment el Campionat d'Espanya d'ultradistància, en el que vaig quedar tercera, i va ser el que em va donar la plaça per a poder participar i poder estar present en el Mundial en la selecció espanyola, en la ultradistància, que eren 87 quilòmetres en 5.000 o 6.000 de desnivell. El Mundial va ser fa poc, farà 2 mesos, i vaig quedar molt bé, molt contenta i orgullosa. Va ser la primera espanyola en poder creuar la línia de meta i vaig quedar la 11 del món, el qual encara em dona més ganes i més motivació per a poder continuar. Just abans d'anar al Mundial vaig fer la carrera vertical, que era campionat de carrera vertical autonòmic en Gata, que és el meu poble, i com no podia faltar. Vaig estar present, vaig quedar primera, però el més bonic de tot va ser que tota la gent que jo conec estiguera allí animant-me i recolzant-me. Ara estic un poc de descans, preparant nous objectius, em queden únicament 2 curses, les quals són este mes que ve, que et donen plaça per a poder anar a una final d'unes competicions. I l'any que ve ja veurem què ens depara. Sincerament, a mi m'agradaria continuar disfrutant del procés. Penso que cada cosa té el seu moment, el seu temps, cada edat té unes coses, però m'agradaria poder participar a nivell internacional en gent molt bona i poder estar en un nivell molt més alt del que estic ara. Poder dedicar-li més temps, sense tanta càrrega laboral, sinó dedicar-me molt més a l'entrenament. Perquè a dia d'avui estic compaginant-ho tot. Però bueno, m'agrada la meva feina, m'agrada l'esport, així que no puc demanar més. Els 3 tossals de Gata, com no. Si puc, sempre vull i voldré estar present en aquesta carrera. A banda, per exemple, el circuit de la Marina també són carreres molt boniques, que sempre que puc estic present. L'únic que al final, per als objectius d'un poc de més alt nivell, hi ha que com anar seleccionant campionats d'Espanya, campionats autonòmics, i no sempre es pot fer les carreres que m'agradaria. Sincerament, fa uns anys hi havia molt més dones que podien o que volien o que tenien oportunitat de poder practicar aquest esport.
gràcies, a dia d'avui, per fi som més dones, encara que hi ha gran diferència en els homes. No sé molt bé el motiu, si és per compaginar la dona al fill al cap, si és mare, si té més responsabilitats o pel que siga, ha de seleccionar un poc més l'esport. Per exemple, si tens xiques, potser no pots dedicar-li tant de temps a l'entrenament, a diferència de ser home. Però jo no he vist cap diferència en el trail running, almenys al nivell en el que estic jo, ja que en totes les competicions es recolzen ambos sexes, les premiacions són les mateixes, a diferència que altres esports que potser a l'home o a la dona tenen un sou diferent o depenent de la competició o el que siga, els sous són diferents o les premiacions són diferents. En aquest cas, en el trail no hi ha diferència, l'únic que sí, que hi ha menys dones, però això penso que ja és qüestió d'altres coses. Que facin sempre tot el que vulguin, que no tinguin por a res, que al final una mateixa sempre és la que es diu que no i les que es posa barreres i al final hem de lluitar per el que més m'agrada. Si comencen de menudes, que comencen per un hobby, que comencen perquè els agrada, per disfrutar de l'esport del que fan i poquet a poquet veuran que el camí es va fent soles i van creixent. Per a mi, a dia d'avui, ho és tot, ja que és com una via d'escape. Tinc algun problema o em trobo malament i la muntanya em dona llibertat, em dona felicitat i sempre vaig i em transmet tot el que necessito.